Bona vesprada, família. Benvinguts a una nova carta de contes. En esta ocasió, és que hi ha molt d'escàndal avui en el bar. Vaig animant una miqueta la boca. En esta ocasió tenim un par de mitets que ens adona el tio Miguel, que du tancat des del 7... Des de 1 d'agost del 2012, loco. Uau, anem a fer el tast a veure això, què tal? Jo crec que s'ha de fer el tast. A veure si obri. Ira. S'ha tocat el tancat ahí. Jo com estava? A veure com està el patir. Uau, un olor, com bona olor. Molt bon olor. Sí. Bueno, xics, acabamos ello, va. Ara voy a. Venga, señor. Dale. Sí. No sabemos cómo estará. Sí, ya te lo está pinchando, cabrón. Bueno. ¡Ey! ¡Ven allá! Se pica, ¿eh? Sí. Pero pica. Wow. Pero pica. Uy, voy a echar de petir. Están súper bons. ¿De gust? Sí. Y de picor. Wow. Ah, lo que tenéis que hacer, chicos, pensé yo, es hacer unos pescos estos y para el Hell Contest 2030 o abrirlo. Se los abrimos. Arribaremos al Hell Contest 2030. Más serante. Está buenísimo. Espectacular. Si voleu tastar-los, se van a quedar así en el Rocafull. Se van a quedar así en el Rocafull. Tindreu 2-3 dies com a màxim, perquè lo bo que estan... Van a durar això. Van anar així de poc a poc. Bueno, res. Amb un Hell Contest i des d'ací a vos recordo que el dia 21 anem a fer l'alfombra roja així en el Rocafull per a veure el vídeo... en la premiere del vídeo extens de lo que va ser el Hell Contest 2019 para hacer la entrega dels ¿cómo se llama? Diplomes. Dels diplomes. Tendrem samarretes a la venta, el sombrero. Bueno, hi haurà un putiferio de por i damunt és el meu aniversari. Casa llenda para tots els que vingueu. I salsa picante. Oh sí. Ale, bonicos. Hasta la próxima.